aquesta ciutat en un debat d'aquestes característiques. He de començar dient que de separació voluntària de la nostra ciutat de la Mancomunitat de municipis de la Safor, res, absolutament res. La separació que avui abordem no és voluntària. La separació ens ve imposada per la voluntat irracional d'una majoria conjuntural en aquesta sala de sessions. Una separació, ja jo ho anuncio així, que durarà només el que dure eixa aritmètica que l'ha provocada. De vegades, en l'àmbit de la gestió es prenen decisions que beneficien uns col·lectius i en perjudiquen uns altres. La que avui adoptarà aquesta corporació, atenent a la majoria absoluta del Partit Popular, no beneficia a ningú. Al contrari, les conseqüències que comportarà l'eixida de Gandia de la Mancomunitat seran perjudicials per a tot el món, es mire com es mire. Serà perjudicial per als ciutadans de Gandia, que es veuran privats d'una sèrie de serveis que els proporcionava la Mancomunitat i els quals ara no podran utilitzar. Serà perjudicial per als treballadors i treballadores de l'ens comarcal perquè en disminuir els ingressos de l'organisme veuran retallades les seues jornades laborals i perdrà la ciutat, que veurà com la seva posició de capitalitat dins de la comarca és cada vegada més feble. Arturo Torró i els seus regidors estan conduint Gandia a un estat de crispació i d'enfrontament constant amb la resta de poblacions de la comarca que en res ens beneficia. No beneficia el nom de la ciutat, ni el seu lideratge comarcal, ni el conjunt de l'economia local, ni els serveis que la ciutat vol oferir a la resta de la Safor i que cada vegada comencen i continuen sent més qüestionats. El Partit Popular no ha cregut mai en la Mancomunitat. El PP només vol l'ens comarcal si pot aprofitar-se políticament d'ella. No és la primera vegada que una població governada pels populars abandona l'agrupació de municipis. Sortosament, corporacions progressistes posteriors han pogut retornar aquests municipis al seu àmbit de relació natural. Arturo Torró no està habituat que li porten la contrària. Com que els òrgans comarcals no han volgut seguir fil per randa el que ell els dictava, lideratge, li diu el senyor Soler, ha decidit abandonar-los, sense calibrar-ne les conseqüències. L'individualisme egoista practicat per l'administració popular en aquesta ciutat està traspassant el límit del que és raonable i comença a ser preocupant. El govern del Partit Popular s'ha instal·lat en el pòdium de la certesa absoluta i no escolta a ningú. I això que portem apenas 2 anys curts de legislatura. Les nombroses veus que s'han pronunciat de tots els àmbits de la societat saforenca criticant una decisió com la que avui pretenen aprovar no han fet canviar el punt de vista dels regidors de la dreta local. Per a la pròxima legislatura, confeccionar el programa electoral de la nostra formació política no